jo crec que ens el necessitem donar. Ara ens necessitem a tots mobilitzats, com ho vam fer el dia d'octubre, per exercir el control del territori. Això és el que hem de fer a partir de dijous. Ho vam demostrar l'octubre i ho podem tornar a demostrar definitivament. Autodeterminar-nos ho fem entre tots. I Catalunya té moltes mancances, però el gran instrument és els ciutadans de Catalunya. El gran instrument són nosaltres mateixos. El gran instrument és tot un poble tossudament alçat per conquerir la seva llibertat. Tindrem costos de transició. Clar que tindrem costos de transició. Faltaria més. I jo ho vull dir transparentment perquè si no seria enganyar-nos. Que tindrem algun cost d'empresa? Alguna? Sí, clar que sí. Que hi haurà violència per part de l'Estat? Ens ho han dit. Jo no vull ser ingenu. Ens han demanat